Déu-n'hi-do. Bé, amics meus, d'aquí un moment, una criatura sensacional és un actor que porta a les seves esquenes més de 70 pel·lícules, més de 30 sèries de televisió i més de 30 obres de teatre. I sent un home immensament conegut i prestigiós, ara ha fet un jacús, un jo acuso, molt particular, contra una cadena. S'ha atrevit un actor a anar contra una cadena. Això ha causat des de fa 3 mesos un terratrèmol informatiu sensacional. De qui parlo? De Juanjo Puigcorbé, aquest. Mi mejor momento fue en los comienzos, porque la ilusión era tremenda, lo que me gustaba en profesión y las ganas que tenía de estar con la gente, conocer, y todo el mundo era abierto. Para mí era magnífico. Yo creo que en este país es suficientemente pequeño para que todos hayamos tenido que hacer un cosido y un fregado. Feta Barcelona. Sense tu, tampoc tindríem aquesta entrevista. Gran Via 2 t'ofereix aquest espai. Bé, amigues, amics, aquí està Juanjo Puigcorbé. Bona nit. Què tal? Bona nit. Moltes gràcies. Home, gràcies a tu per portar-me aquí. Aquesta és la primera cadena que ha triat després del terratrèmol. Després d'anar i de passar per la Nòria per acabar de fer el farcit. Li agraeixo molt que hagi triat Barcelona Televisió i aquest programa. L'he presentat abans, és veritat, és impressionant. A vegades ens oblidem de la trajectòria i del que han fet, no? Persones que estan aquí al nostre entorn, com el Juanjo, que és un home que jo vaig veure començar. No? 70... Ho deia fa un moment, 70 pel·lícules, 30 sèries de televisió, 30 obres de teatre a les esquenes. Sí, Déu-n'hi-do, i això que, diguéssim, els últims temps ha baixat una mica, això. Me'n recordo que estava a Itàlia rodant el Carballo i quan em demanava el currículum i se'ls ensenyava, em deia, no és possible, diu, però tu no has pogut fer això? Diu, jo, sí, perquè realment va haver anys que vaig treballar moltíssim i amb moltes ganes. O sigui, jo ja vaig començar, diguéssim, fent doblete o triplete que donen en castellà en general, no? Perquè ja estudiava 2 carreres, ja, o 3 després, perquè l'Institut del Teatre, ja tenia un grup de teatre, anava a la universitat, feia això, o sigui, sempre he tingut una vocació una mica de fer moltes coses. I un moment determinat em vaig anar tancant portes perquè ja em semblava que ja no podia, no donava l'abast, no? Però és per un esperit inquiet que sempre he tingut, no? Hi ha hagut, diguéssim, anys que hi ha hagut moltes coses, perquè feia moltes coses a la vegada, no? Però després també una relaxa i pensa, bueno, tranquil, amb tranquil·litat, o sigui, va centrant les coses i després ja no tens l'oportunitat. Però hi ha moments que hi ha un atiborrament de coses, realment, sí. I no obstant aquest currículum tan extraordinari, aquest home salta, té un repunt. Els analistes de les audiències, si aquí això tot ho reduíssim a audiència en aquest món, ho analitzarien d'una manera molt perversa. Dirien, és un home d'una trajectòria teatral, cinematogràfica, com a actor extraordinària, però ha tingut un repunt de sobte d'audiència per un jacús, per un jo acuso, que es va permetre aquest senyor, amb molta valentia, d'enfrontar-se amb una cadena que ell considera que el tenen vetat. I, sobretot, una productora. Tot va començar, recordem-ho, amic Puigcorbé, tot va començar el dia que s'entregaven els Premis Cinematogràfics Josep Maria Forqué. Sí. Que se li acosten els del Sé lo que hiciste, de la Sexta, cadena La Sexta, sí, home, no, i és que, saps què passa? Sempre en tots aquests aconteixements que Madrid és això. Madrid, no pots... Jo visc al centre de Madrid, visc a l'Òpera, estic al costat de tot això. I moltes vegades vaig poc, perquè és que sempre hi ha la carxofa aquesta,
escarxofa aquesta i el fotocol, que és una cosa que no pots sortir de casa. Què és el fotocol il·lumínic? El fotocol és, diguéssim... És aquell panell que hi ha que posen marques comercials... Que posen marques comercials... I tu et poses allà perquè et facin fotos. Exactament. I a la vegada fotografien el senyor Coca-Cola, el senyor Fanta... Exactament, la marca comercial, perquè vas a l'estrena per recolzar algú i a la vegada pregunten quatre baixanades i tu les contestes i d'això viuen alguns programes, no? Bé... Doncs ja fa molt temps que venen, diguem, tocant els nassos molta gent i tu més o menys intentes ser amable, no? I quan ets amable i tot això, doncs no té cap misteri i el treuen. Però aquest dia concretament, perquè ja venien fent, diguéssim, vostè burla... Vostè ja tenia el pap una mica ple. Exactament. Fed up, que diuen els anglesos, ja està una mica fins aquí, no? I aleshores, doncs, en el mateix dia havia un dels programes de la Sexta, un dels programes, perquè tenen diversos, hi ha informatius, hi ha el Buenafuente, i aquest de Celebrities i no sé què més. Un dels programes em va ja començar a tocar els nassos i els hi vaig contestar d'alguna manera seriosament i tal. Els altres que em van fer preguntes eren gent normal i corrent i vam tornar en aquesta noia que va fer la brometa i li vaig contestar, doncs... Mirem-ho. És això, mirem-ho. Es presenta la redactora i aquest senyor ja amb el pap que diu una mica ple... Li contesta, endavant. Ahora sé que vas a interpretar al padre de Juan Carlos. ¿Lo próximo que va a ser? ¿Una TV movie de Froilán? Lo de Don Juan está hecho hace un año. Lo que pasa es que lo emiten ahora, está hecho antes, ¿no? De todas maneras, lo de Froilán creo que sí que lo voy a hacer. Pero espero que vuestra cadena se haya hundido para esa época. ¿Por qué? Porque sois lo que no existe. Sois lo peor. Os dedicáis, y vuestro programa especialmente, a destrozar a la gente. No tenéis derecho a hacer lo que estáis haciendo. I tindré vostre castigo. Bueno, realment, els hi contesto. No faig una mica el parabient, que és el que se sol fer en aquests casos, i els hi contesto. No. I això ho van posar fins a la societat, van, diguéssim, fer que tota la gent que treballa per ells a internet, que és molta, per cert, doncs amb diversos nics, la mateixa gent que treballa a la productora, doncs escrivís coses, digués coses, no sé què, inflés una mica la història... Bueno, m'han deixat verd és poc, em deixen verd des de fa mesos, per entendre's, però bueno, és igual. Molta gent també m'ha donat el seu recolzament, en privat, per suposat, en públic, pràcticament ningú. Però bueno, jo és evident, després vaig fer una aclaració, és evident que no solament parlo d'aquesta cadena, o com després deia el Wyoming, que deia, no, és que l'han vetat aquesta cadena, no. O sigui, a mi la Sexta jo no l'he trepitjat mai, ni penso que la trepitgi mai més. És a dir, això està més clar que l'aigua. No, no. Jo em referia concretament a que aquesta productora que es diu Global Media em té vetat a totes les cadenes a les que ha estat, que són moltes. Des de la Televisió Espanyola, fins a la Sexta, fins a la 4, fins a la 5, fins a la 3. És a dir, cuidado, o sigui, les extensions d'aquest senyor són molt grans. Llavors jo estava dient que aquesta productora em té vetada amb tots els directius que han passat. Per totes les cadenes. És evident que, no, que la Sexta, és igual que em veti la Sexta, si m'entens. Permeti'm que posem amb antecedents. A veure, vostè aquí, la redactora, li pregunta... Això, perdona'm una cosa, això ells ho han entès perfectament, eh? Que passa que després ells han deformat i han dit, no, no, és que dice que està vetat la Sexta. No, no, ja ho han entès perfectament. I per si no ho han entès, ho aclaro una altra vegada. Sí. Totes les cadenes que han estat ells, que són totes. Menys aquesta, no ho sé, si aquesta no l'ha estat... No, però... aquesta, per ara... Totes les altres... Bé, hi va haver un temps que aquesta cadena hi havia un dels personatges que giren a l'entorn del Contreras. Sí, sí, però ara no, des de fa anys ja no. Bé, a veure, expliquem-ho bé a la gent. Aquesta criatura, per què la redactora li diu «Bueno, ha hecho usted de rey de España, ¿qué va a hacer ahora de Froilán?» A veure, això també és una cosa que hem d'explicar. A veure, el senyor Juanjo Puigcorbé, Telecinco estrena una sèrie que se'n diu Felipe y Leticia. Sí. I a vostè li encarreguen fer de rei. Fer de rei. Exactament. Sí. De rei Juan Carlos. Sí. De rei Juan Carlos. Don Juan Carlos, o Juan Carlos I d'Espanya. Això Telecinco. Sí. Telecinco. I ara, i després lligareu caps. Reacció de molta gent i de molts crítics entre els que m'hi conto. Home, era una sèrie que feia riure. I li dic al Juanjo, que és en preu de ser amic seu,
i no passa res. Un home amb 140, 70 pel·lícules, 70 sèries... Però és que la voluntat és que fer riure, eh? És que això és el que a nosaltres ens va estranyar tant. És que volia fer riure la sèrie. Això és nou ara, eh? No. Ah, volien fer una obra còmica? És a dir, volien fer Polònia? No, volien fer riure, que és molt... Volien fer una... Vull dir, era una comèdia. Volien fer riure. Una estracanada. Un sainet. Bueno, això és una altra cosa. O sigui, que fos una estracanada o no és una altra cosa. Una però comèdia que de la volu... Sí, sí, però la voluntat era fer riure. És a dir, home, tu creus que quan et diu te vas a quedar sin bateria és per no fer riure? És per fer riure. O sigui, ho diem per fer riure. I a veure si m'entens. No. Bé, ara, per què volem fer riure? Perquè pensem que estem parlant d'una família que té uns problemes, d'una família real que té uns problemes, però estem tocant aquest gènere i d'aquesta manera aquest to. Sabem, o sabríem, o ens imaginàvem, que d'alguna manera algun sector de la dreta es posaria una mica nerviós i diria, però el que mai ens podíem imaginar és que els republicans es rasgarien els vestits dient que el rei va en xandall. Però, efectivament, en aquesta segona part és on vam copsar, ens vam donar compte de que hi havia molta gent que estava esperant l'aconteixement per donar llenya per uns altres raons, que és el que és. Entens què vull dir? Ara, senyor Puigcorbé, la voluntat, m'acaba de fer vostè una finta intel·ligentíssima. No, però no és una finta. Això de que era una comèdia per fer riure, això és nou. No. A veure, és a dir, això és el que li dèiem als crítics, amb tot l'efecte, no. I li dèiem, Juanjo, una... tu no fas Ferran, tu fas de Toni Albà a Polònia... No, Ferran, a veure un moment. Sí, és una... No, a veure si ens entenem. És una comèdia romàntica. Si tu veus una comèdia romàntica, n'hi ha moltes això de la història... Això sí, un colorín. És una comèdia romàntica. Un colorín, allò que escrivia la Corintellada, l'escena. No, és que sí. No, és que sí. No, home. Això sí. No, els americans, això ho tenen, diguéssim, ja molt tipificat. És a dir, per exemple, si tu vas veure el Sofia era un biòpic, sí, que diuen els americans. Biòpic, sí, un biòpic. Vale. Però això era una comèdia romàntica. Una comèdia romàntica té una sèrie d'ingredients, entre els quals el pare era una persona que fa riure, que és una persona molt sèria, però té sentit de l'humor i fa riure. Però ho va aconseguir. Però és el que volíem. Però escolta, Ferran, a veure si ens entenem. És a dir, jo porto ja molts anys en aquesta situació. Per això... I fet de no s'ha de molestar, senyor Puigcorbé. No, si jo no em molesto. El que passa és que vull fer-ho entendre. Una altra cosa és que ens hem equivocat o no. Però vull fer-ho entendre. A veure si ens entenem. Vull dir, jo he fet des d'òpera fins a Shakespeare. És a dir, jo sóc un especialista en aquesta cosa que es diu interpretació. A veure, aleshores, si nosaltres volem fer una cosa, la volem fer. Una altra cosa és que ens surti bé, malament, o que no en sapiguem, o que etcètera, etcètera. Però bueno, en tot cas, si ens ha sortit malament, doncs demanem perdó i tal, però és evident que quan una cosa ha sortit malament, les crítiques duren un dia, no duren 4 mesos. Si dura 4 mesos és perquè hi ha una altra cosa al darrere de tot això, que és el que és denunciable. Amb això sí que estic d'acord. I per això els hi contesto. De totes maneres, amb això que diu el senyor Puigcorbé... Ara és curiós una cosa, que és que tota la gent del carrer ho va entendre perfectament. Com és que tota la gent del carrer ho va entendre perfectament? Què va entendre? Que havia de fer riure el que havia de fer riure. Ah, no, això no estic segur que tota la gent del carrer ho entengués. No, tota la gent va entendre que tu estàs amb un cotxe amb la reina, amb unes ulleres, neteja les ulleres teus i diu este oficio no sé què és, no sé quanto, com les monges i les cures... Tothom ho entén, això? Però escolti, la gent del carrer ho entén perfectament. Com és que la gent dels crítics no ho entén? Perdoni. Com és que els intel·lectuals no ho entenen, això? Jo no sóc un intel·lectual, eh? Déu-n'hi-do. No, home. Això que ho sé absolutament ignorant, que tot ho he pres a la tele. Doncs, home, però d'alguna manera ho podries entendre com ho entén la gent del carrer. No, però a veure, no, sobretot en matèria televisiva, intentar veure-hi clar. Està molt bé aquesta finta que m'ha fet vostè. Però no és una finta, és la... No, però vostè és un tio intel·ligentíssim. Però, a veure, quan vostè va anar convidat a la Nòria pel Jordi González i pel Paolo Basile... No, el Paolo Basile ni el conec jo. Bueno, però ell sí que el coneix a vostè. Ah, bueno, és una altra cosa. No vaig anar convidat, però no el coneix. Alerta, alerta. El negoci televisiu com va? Aquest home, de sobte, després de tot aquest merder, de dir-li en els del Celo que hicistes, espero que tu i tu cadena te hundas, rep la trucada de la Nòria de Telecinco. Juanjo, a nuestro plató que tenemos una entrevista. No és veritat, això. És a dir, a Telecinco em va cridar abans d'emetre's la sèrie. Mentre
la setmana entre una emissió i l'altra. Jo mai vaig anar perquè considerava que no havia d'anar. Sí, però quan es produeix això, llavors tornen a trucar. La insistència d'ells, vaig pensar, bueno, doncs ja que, ja que em treuen a la Sexta tant, ara tindré jo veu i vot. Cosa que els va posar molt nerviosos. A on? A la Sexta. Sí, esclar. Els va posar molt nerviosos que jo tingués veu i vot. Perquè, i llavors clar, convida... no te la donen. Els vaig dir, ara és la meva. El conviden a Telecinco, a la criatura, a l'actor, que era el rei de la sèrie que havia emès Telecinco, Felipe i Letizia. Sí, home, esclar, no era, una, era la cadena. Sí, i vostè per què creu que el van convidar? Per apoyar-lo com a actor contra la Sexta i contra Globomedia? O per, sobretot, superlativitzar que la sèrie que emetia Telecinco era boníssima? Jo, el que penso. Sí. Jo penso que la sèrie els és igual si era boníssima o dolentíssima. És a dir, les cadenes tenen uns interessos que estan per sobre d'una productora, d'uns actors... Nosaltres no pintem res enlloc. Per això no la pujaven a vostè a la Sexta. No. La convidaven només per dir la nostra sèrie era estupenda. No, tampoc. Home, li van fer un massatge sensacional. No. No era per dir que la sèrie era bona, ni que jo era bo, ni res. Que no. No. Era endavant el Juanjo Puscorbé amb el Jordi González a la Nòria. Era perquè s'havia creat una expectativa periodística i aleshores això tenia una, diguéssim, un rèdit periodístic, que és exactament com funcionen totes les cadenes. Tot és rèdit periodístic. Des de lo que tu deies de la noia pobreta aquesta que van assassinar, tot té un rèdit periodístic. Tot. Sí, però sobretot quan es pot escombrar cap a casa. No. I vostè molt intel·ligentment pot col·locar el missatge de Globomedia, que el va haver de col·locar amb calçador, perquè tot era parlar només de la sèrie. Endavant. O sea que a ti te ha gustado el trabajo que has hecho en Felipe y Letizia. Hombre, yo creo que era un trabajo muy difícil, muy complicado. La cadena quedó muy satisfecha. La audiencia fue de 6 millones de personas entre primero y segundo pase. Sí, sí. Y creo que se está vendiendo muy bien. El DVD está vendiendo muy bien. Yo no me enfado por las críticas, pero también sé distinguir cuando van a por ti directamente. Yo estoy hablando de Globomedia, que es la productora de ese programa. Hace muchos años que ya estoy a la greña con ellos. Ellos me vetan o hablan mal de mí, o como sabes, como se mueven de una cadena a otra y han mandado en todas las cadenas y tienen una ramificación terrorífica que llega desde la Moncloa hasta abajo, pues evidentemente pues he tenido muchos problemas de contratación. Vais a ver cómo... borda a Juan Carlos I, nuestro invitado. Agradecemos las numerosas felicitaciones y muestras de afecto que hemos recibido. Agradecemos las numerosas felicitaciones y muestras de afecto que hemos recibido. Jo, Ferran, de veritat, no crec... T'ho dic molt sincerament. No crec que a mi... Hasta es van prendre la molèstia d'agafar un tall del Juan Carlos, rei d'Espanya real, i posar-lo aquí per comparar la bona imitació que feia vostè. Bueno, i què? Jordi... Home, no posaran... Juanjo, que era una imitació. No, jo, escolta... Que vostè és un actor de l'alçada d'un campanar, Ferran, i no s'ha d'enfadar, Ferran, si li diem no, aquí, no. Vostè feia a Polònia. A veure, Ferran, jo ja he entès, perquè ho he repetit 8 vegades, a la primera ja he entès que a tu no et va agradar. Però jo simplement et dic que jo penso, sincera i honestament, que no està malament. Però també entenc que als altres no els hi pugui agradar. Punt. Però no cal que m'ho diguis 8 vegades. Com tampoc cal que m'ho diguin 4 mesos seguits, perquè què vols que t'hi digui? No estic d'acord. És a dir, quan hi ha aquesta insistència és perquè hi ha alguna cosa darrere. Parlem de lo que hi ha darrere, si vols. Jo sóc tan kamikaze, diguem-ho, de dir el que hi ha darrere. Ho ha dit. I això és el que... Arriben des de la Moncloa... en aquest país no es tolera. Arriben que algú vagi i enceti Contreras, el que hi ha sota. Globomedia, La Sexta, tot aquest tinglado, diu arriben, ha dit vostè, arriben, a més, amb una plataforma per tot Espanya, El sentien des de Tenerife fins a Portbou, des de Vigo fins a Melilla, Telecinco, La nit de prime time de Telecinco. Diu, arriben des de la Moncloa fins a baix de tot. Tan potents són? Sí, tu ho saps perfectament. Tu ho saps perfectament. El que passa, que els oients no ho sàpiguen, és un problema d'informació. Però tu ho saps perfectament, tota la gent que treballa en aquest sector ho sap molt i molt requeta bé. El que passa que ningú ho diu, perquè el Franco es va morir al llit i els altres morien al llit. Aquí tothom es mor al llit.
I aleshores, quan algú protesta i té els nassos de dir el que pensa i és una persona que dintre de l'esquerra, jo considero de l'esquerra per suposat, doncs és una persona dissident d'una ortodoxia que a mi em sembla nefasta, doncs aquesta persona és punible, castigable i se l'espera el moment exacte per donar-li la patacada. I en aquest cas, doncs ja a mi ja me l'estaven buscant des de fa molt temps. Només tens que mirar a Maroteca per veure que ja m'estaven donant fa molt temps. I aquí vam pensar, aquesta cosa que es convertirà en un èxit popular, perquè això és el que va passar, perquè jo vaig rebre, com tu saps, aquestes coses es veuen primer privadament i després es veuen en públic, doncs jo vaig rebre, diguéssim, moltes felicitacions de moltíssima gent molt important d'aquesta professió. Entens? I aleshores ells van començar a treballar per convertir això en un fracàs, cosa que van aconseguir. Tots. Tots van col·laborar. Cosa que, clar, es queda una mica esturat de totes aquestes coses. Però bueno, al marge d'això, això podria haver mort el dia següent. Sí, ja està. Sí, i punt. Això té tota la raó. Aleshores, no es va morir el dia següent perquè interessa fer un escarment amb una sèrie de gent que no treballa pel sistema aquest. El sistema m'està referint, Globomedia, està referint-se al senyor Contreras, a qui més? No, vull dir, a les cadenes hi ha uns senyors d'uns programes determinats que llegeixen un guió, hipotèticament que no sap qui escriu aquest guió, que insulten a actors, per exemple, a mi, al Wyoming i a la Sexta, m'insulten cada X temps. I llavors, quan algú es troba pel carrer, aquesta gent, perquè, evidentment, doncs, tots tenim amics comuns, inclús ells eren amics meus també, els troba i la gent diu, per què et fiques amb el Piscopi? Oh, és jo no, és jo llegeixo el que posa. Doncs clar, si algú llegeix el que posa, els guionistes són anònims i la productora es fa responsable, i no sé a quina paret topes aquí. Per què algú diu meteros con este constantment, diuen en castellà, eh? Diu constantment, etcètera, o este toca... Què és aquest sistema pervers de ficar-se? És a dir, jo, per exemple, he seguit el teu programa, jo veig a on van encaminats els teus objectius, cosa que em sembla molt respectable, però darrere de totes les coses hi ha una lectura, no? Sí. Doncs aquesta lectura, tu la saps fer, la fas, jo la sé llegir, i el públic moltes vegades també i a vegades no. Llavors, aviso, simplement i plenament, que per una interpretació que facis de rei que s'assembli o no s'assembli, perquè jo, sí, perdons, que facis crec una imitació, una paròdia, moltíssim. Una paròdia, no, que és el que tu... no considero jo, però això estic d'acord amb vostè, no, que tu... això no durava no, dos dies. Però tu insisteixes moltes vegades en que era una paròdia d'imitació, doncs bueno, pues serà la teva opinió, però clar, jo no comparteixo. Bueno, però no, quan un la repeteix tantes vegades és perquè, per alguna raó també, Ferran, cony, perquè si no, ho dius una vegada i ja està. Però si tu ja portes 10 vegades en aquest programa dient la imitació de la paròdia... Doncs ara li diré una cosa que li agradarà. T'ho dir una altra vegada. No, ara li diré una cosa que li agradarà. No, si a mi és igual el que em diguis, el que m'agradi o no. Jo el que passa que simplement remarco que quan algú insisteix tant en una cosa, és per alguna raó... Home, és que heu fet molt, has fet molt soroll amb això. No, he fet molt soroll perquè la gent, quan repeteix 24 vegades el mateix, és perquè està intentant tapar alguna cosa. Jo no intentaré tapar el que em va agradar de vostè, senyor Puigcorbé, i és que vostè, després de fer el rei a Felipe i Letícia, fa el pare del rei, fa Don Juan. I això te'n va agradar més, ja? I això sí que em trec el barret. Bueno, pues perquè pues perquè mira, va fer una interpretació sensacional. Però jo sóc el mateix actor. És clar que no ho veus, sóc el mateix actor. Però si ja l'hi he dit abans, si això no dura dos dies de discussió. És el que diu vostè, amb això sí que estem d'acord. Totalment. Ah. Aquest home... després de fer... Curiosament, això ho havia rodat abans, oi? Oh. Però les dinàmiques televisives, Antena 3, no Telecinco, estrena la sèrie Sofia. En teoria, el nom ho diu, eres la vida, el biopic, sobre la reina Sofia. En realitat, el pes de la sèrie és Don Juan, el pare del rei. L'home que està a Estoril, l'home que està a Villa Giralda, que està veient el seu nen, el Juan Carlos, que li deia Juanito, que el té allà a Madrid, al costat del Franco, i el de la Villa Giralda, el Juanjo Puigcorbé, en el paper de Don Juan, està esperant ell ser rei. El fill ja li tocarà quan li toqui, però ha de ser ell. Hi ha una escena sensacional. A Villa Giralda, quan es presenta el seu fill, estimat Don Juan, sí, sí. Amb el general Alfonso Armada. Sí. Endavant. Armada. Estás al servicio de la monarquía y en tu lugar, el príncipe heredero, te utiliza contra mí.
A veces incluso insinúa que tú podrías ser el rey que él designe. ¿Franco te ha dicho algo a ti? Jamás. Pero ni ahora ni nunca. Es un tema que no entra en nuestras conversaciones. Franco es así. Inescrutable. ¿A ti no te ha dicho nada? No. ¿Seguro? ¿Por qué te lo iba a ocultar, papá? He venido para preguntarte qué es lo que debo hacer si, como dice Armada, Franco decide nombrarme su sucesor. Tenemos que valorarlo, porque según tus propias palabras, lo más importante es la monarquía, no nosotros. Pasemos a mi despacho a tomar el café. Dos personatges que no tenen res a veure. O sigui, el Don Juan no té res a veure ni de presència, ni de veu, ni de contingut, ni de política, ni de... Són dues maneres d'entendre una... Clar, naturalment. Però sobretot la interpretació. Miri, jo he sigut 10 anys crític de teatre. He voltat per tot el món. He conegut des del Julián Beck i la Judit Malina, Living Theater, fins a les últimes expressions del Darío Fo, fins tot el que va fer Luca Ronconi, fins a aquelles frases que deien l'autor ha muerto, viva el dramaturg. Però, Ferran, que ja t'he entès, que no em va agradar. I llavors li puc dir que aquí, i vull ressaltar-ho, la grandesa de l'actor és que no té diàleg. L'heu sentit? Diu tres frases. ¿A ti te ha dicho algo, Franco? ¿Me dices la verdad? I quan s'aixeca, vamos a tomar el café. En la salita o no sé on. I no obstant tenir només tres frases, mentre l'Armada parla, el nen, el Juan Carlitos parla, i tots parlen, el centre de l'acció és Don Juan. Això només ho aconsegueixen pocs actors, eh? Sense tenir paper, sense dir res, tenir paper. Home, jo tenia una pel·lícula que es deia Inconscientes, tenia un paper molt petit i a més a Catalunya em van donar el premi de millor actor per aquell paper tan petit. O sigui, que no hi ha, com deia el Ventura Pons, no hi ha papers no hi ha papers petits. No. Però una cosa és la missió, és a dir, el personatge aquest de Don Juan és el rei sense regne. I tota la segona part gira entorn a aquest personatge que es quedarà sense el seu regne. Per tant, és un protagonista a l'ombra, no? I això és una cosa que està escrita, és a dir, els actors fem coses. A vegades les espatllem o a vegades les fem millors. Moltes vegades les espatllem. Però la base de tot és el que està escrit i la dramatúrgia que hi ha al fons. És a dir, per exemple, m'explicaré, perquè sembla que estigui una mica pujant, m'explicaré. És a dir, el Shakespeare feia una cosa que era fabulosa, que era entregar els moments més grans de les històries a l'actor. És a dir, per exemple, Ricard II és una tragèdia on en un moment determinat és el primer rei que destronen a la història d'Anglaterra. I llavors el Bolingbroke està en el Parlament anglès i li demanen la corona, que el rei entregui la corona. Bueno, això és el que escriu Shakespeare. I Shakespeare escriu que tot el Parlament baixa la vista quan veu que el rei es treu la corona perquè no ho han vist mai a la història. No? Això ho escriu el Shakespeare, que ja agafa d'aquell moment el més vergonyant. No? Però el moment més important de tots l'entrega, per això és una persona de teatre, l'entreguen a l'actor. L'actor, quan entrega la corona, què fa? Agafa la corona, se la treu, mira el Bolingbroke i li dona? O treu la corona, es mira la corona i li dona? O què fa? O sigui, aquest moment és tan bo i aquest moment l'entrega a l'actor, no al director. No al director, a l'actor. Perquè l'actor farà que aquell moment sigui sublim o no. Va. I el Shakespeare ho fa moltes vegades dintre de totes les escenes. Llavors, quan tens un paper ben escrit, s'entrega en aquest moment a l'actor i l'actor l'aprofita. Aleshores, si tu tens la sort i l'experiència de caure en bones mans en un moment determinat, doncs et poden donar tots els Oscars del món. I si no, fas com totes les baladeres d'aquest món que tenen que fregar, cosir i fer tot això, que és el que fem generalment els humans, que és guanyar-se la vida. I quan et donen un bombó, aprofitar-lo. No? I és tipus... Bueno, doncs aquí l'ha aprofitat molt bé, senyor Puigdemont. I en l'altre, també. El que passa que en l'altre... No. No en parlem de l'altre. No, sinó... no. Va, per favor, no, per favor, ara és vostè. Vostè m'empeny cap allà. És que és la meva opinió. El que passa que també entenc que estan tots els ànims molt encetats com perquè es faci una cosa d'aquesta manera.
Però si fos als Estats Units i ho haguessin fet així, ningú hagués posat cap problema. Però la reina, evidentment, com es diu, de Queen, era una tragèdia. És una tragèdia. Però aquesta tragèdia anava amb rulos, la reina, eh? Amb bigudis d'aquests. Sí. Cosa que, evidentment, era una cosa impensable per... I, en canvi, surt amb bigudis. Aquí el rei surt amb xandall, i això va ser una voluntat del director de posar-lo un xandall. I per ningú se li va acudir mai que hauria aquesta escandalera. Bueno, però jo no li he aquestes... dit res del xandall. No, tu no. Però vull dir, aquesta escandalera d'on surt? Surt, evidentment, d'uns senyors determinats que publiquen, al Twitter van publicant frases i coses i històries per veure on s'enganxa la gent. Clar, la gent es va enganxar, on es va enganxar, i aleshores surten. I això és una cosa tremendament perillosa, aquesta segona part que explicaré. Des de fa un temps, aquesta part, abans, diguéssim, els crítics, com tu, per exemple, posen el nom. Nom i cognom. Com sempre, eh? Evidentment. Però des d'un temps, aquesta banda, ja és la redacció. La redacció. Ja no hi ha noms. Tu no saps qui ho escriu, allò. I llavors diuen, en internet han dit això, en Twitter han dit això... En Twitter es diu de tot. A internet es diu de tot. Sí, sí. I a més, bueno, firmen... Però... Firmen... firmen redacció. La no, redacció. No, o Don Rodrigo Díaz de Vivar, no, el Cid Campeador. No, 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 sí, o, sí. O coses pitjors. Nics absolutament no, sí. Inventats. O Chochito 26 o coses d'aquestes. Sí, Chochito 26, exactament. Aquest és cèlebre. No, però quan firmen així, hi ha un moment, no, hi ha un moment que és molt perillós, perquè això és un cop d'estat important, eh? Vull dir, això és un cop d'estat important. És a dir, els noms i cognoms estan substituïts per gent anònima, controlable absolutament pel poder informatiu d'aquell moment. I com en un moment determinat els hi faltava, els hi mancava una persona que signés, van agafar a una periodista i li van posar el seu article allà. Como dice fulana, que no dic el nom, como dice fulana, tal, tal, perquè no trobaven un nom. No s'havien llegit el teu, potser, si no l'haguessin posat el teu. És a dir, l'anonimat... Jo no vaig ser cruel, eh? No, no, si jo... Escolta, Ferran, a mi... A mi com... no em va agradar la imitació, però no vaig ser cruel. Ja ho sé, ja ho sé. Però no parlem més de la imitació, per favor. Per favor. Escolti, a veure, m'ha parlat de Shakespeare. M'ha parlat de Shakespeare, hem parlat de Don Juan, hem parlat del paper, del moment en què l'autor entrega a l'actor... El gran autor. El gran autor, el gran teatre del món, entrega a l'instant sublim d'una escena on l'actor, si ho sap fer bé, si ho entén. Vostè ha fet alguna vegada, Calderón, La vida sueño? Segismundo? No. No l'ha fet? No l'he fet, no. Com que no l'ha fet? No, no, que no l'he fet. No em digui mentides. No, jo crec... La va fer l'altre dia. A on? Amb el Pepito. Endavant, Pepito! Ai, mísero de mí. Ai, infelice. Apurar cielos pretendo, ya que me tratáis así. ¿Qué delito cometí contra vosotros naciendo? Quematlo. ¡Ah, incineradlo! Segismundo Puigcorbé, te vamos a freír. Por enfrentarte al Imperio Media Pro Globo Media, arderás en el infierno. ¡Paranoico! Pitu, això que li passa al Juanjo Puigcorbé és molt greu. És una persecució en tota regla. El volen liquidar. Ajudem-lo! La vida és sueño, però em cremo! Espavila, Juanjo! A la tele, la vida és sueño, no és un sueño! Ah, però té l'ajut del Pepito, eh? Sí, home, menys mal. Menys mal que el Pepito... El Pepito i la Cati estan amb vostè. Ara, a la vida real m'agradaria saber qui és el Pepito, eh? No, la veritat és que... Home, està al seu costat, ha vingut amb la... Hi ha una cosa que és que... Hi ha una cosa greu que està passant en aquest país a tots els nivells, a tots els nivells, però en la nostra professió també, és a dir... I crec que tothom té una desesperança important, no? Els països àrabs està, evidentment, l'atur juvenil és tan enormement gran que ja s'està demostrant al carrer, no? S'està manifestant al carrer d'entrada. Sí, sí, però el aquí, que està passant a Líbia, el que està passant... Aquí també passarà això.
aquí també passarà. Hi ha una desesperança molt gran, és a dir, i la solució vindrà de la gent jove. Això com totes les coses, no? Hi ha un món que es mora i un que naixerà. Això és el que sembla. I nosaltres estem en aquest interregne, d'alguna manera, on la gent té molta més por que a l'edat que jo tenia, doncs, 20, als anys 80, 70, 80, que és on començava la nostra generació, per entendre's, tots plegats, tu, jo, etc. No teníem tanta por, i ara tenim molta por de tot. Ja la gent està molt esporuguida pel futur, i la gent jove, que ja no veu res en l'horitzó, no solament està esporuguida, sinó que ja no té esperança. I això és molt greu. Nosaltres estem en aquest estat de coses. Aquest estat de coses d'aquesta gent que dius, d'aquesta indiada, per dir-ho d'una manera, evidentment... Sobretot els que hi ha a dalt els núvols. Sí, home, ells s'han fet amb els mitjans de comunicació i tot això. Perquè sempre fer-se amb el poder sempre és important. Però l'època imperial romana és una i l'època republicana és una altra. Llavors, ah, sí. Doncs aquí estem en aquest a cavall. Una cosa sempre ens quedarà però París. Però hi ha una cosa que és... No, ens quedarà París i a més és important perquè de París ve tot. És clar, per això li dic. La cigonya i aquest llibre que diu Indignaos. Sí, sí. Indignaos. Torna un altre maig del 68. Torna. Per això li dic. I l'estic esperant en candeletes. A veure, això s'està acabant. Jo li agraeixo molt al Juanjo Puig Corbé que hagi estat aquí. Us haig de dir una cosa, l'alçada de la pel·lícula en la que estic jo, que ja sóc una patata fregida, vella i atrotinada, com podeu comprendre? Ho he dit abans al principi, ho he insinuat, i ara ho ratifico. Ho he dit abans de que entrés... Que no et va agradar el Juan Carlos. Ah, no. A veure, efectivament, el Juan Carlos que ha fet... Era una pantomima. Però jo, com podeu comprendre, a davant d'un actor sol, enfrontant-se a tot un imperi mediàtic, com podeu comprendre, el meu lloc és al costat de l'actor, al costat de l'ocellet, no dels corps que volen i tenen tot un aparato, com és tota una cadena i diaris i el que vulgueu, i ell sol, com l'Astèrix de l'escena espanyola, intentant no només resistir, sinó acusant. Això té mèrit. Sí, no tinc el flascó aquell que pren l'Astèrix, eh? Però té el Pepito i la Cati, que també estan amb vostè, i estan amb la manguera, i amb el camió de bombers per apagar tot intent d'incendiació. Hi ha dolents, però hi ha bons, també. Amics meus, això s'ha acabat. Juanjo, moltes gràcies. Moltes gràcies, perdó, a vosaltres també per ser aquí. I ja ho sabeu, per venir de públic i comentaris, 935-06-43-28, telemonegal@btv.cat. Escriviu com escriuen tots els nostres estimats, com el Raül Luna, que ens deia mireu la retomàquia de la generació en aquesta nini de los hijos de papá. Aquí teniu la farmàcia televisiva entre tots i veurem clar, que deia el poeta. Fins al proper dimarts. Adéu. Dos. Sense tu, tampoc tindríem aquesta entrevista. Gran Via 2 t'ofereix aquest espai. Quan la sort et cridi, surt a trobar-la. Brinda amb les bombolles de la sort de Vichy Catalana.